Hola, soc Tomàs Mestre. Potser alguna gent ja no se'n recorda de mi, però bé, jo sí que me'n recordo del meu poble. Inevitablement, la meva infància, els meus records estan units al Buixec, al poble de mon pare, al meu poble, on encara tinc família, tinc la meva cosina Pepa o mon tio Fernando. Jo soc fill de Tomàs Mestre, Tomàs el Peix. El tio Fernando era també de l'alqueria del Peix i la meva infantesa està lligada absolutament a l'escola de Mauella, al forn, a la sèquia, a l'horta, en definitiva. Ara mateix soc el candidat a l'alcaldia d'Alacant per la coalició Compromís, aquesta coalició que hem conformat la gent del Bloc, d'Iniciativa i dels Verds. És una coalició política, una coalició plural, progressista, arrelada a la nostra terra, i bé, volia enviar-vos un missatge d'ànim i de coratge perquè m'hauria agradat moltíssim estar entre tots vosaltres, però clar, les obligacions ara mateix fan que tinga que estar ací a Alacant, perquè anem fent país, i el país es fa des del nord fins al sud, des de l'Horta fins a l'Alacantí. Farem un País Valencià més lliure, més democràtic, més plural, i res més, enviar-vos una abraçada ben forta. Sé que fareu un gran resultat i un gran treball, i encoratjar-vos a que des de l'Ajuntament, doncs això, treballeu per este País Valencià que tant mos estimem. Us envio una abraçada fortíssima, perquè sabeu que el Buixec va, com no pot ser d'una altra manera, en el meu coret. Vinga, una abraçada ben forta i endavant, si podem.